Hola, estàs a punt? És important fer els exercicis amb atenció plena. En aquest segon vídeo el que veurem és la connexió que té el nostre pensament, la nostra ment o el nostre imaginari, allò que creem en el nostre pensament, amb el nostre cos i amb la nostra veu i amb la nostra locució. Per què fem això? Perquè tu després vegis el poder que té la teva pròpia ment i posis pensaments que t'ajudin a la presentació. Anem a fer un petit exercici perquè te n'adonis tu mateix, tu mateixa, d'aquesta connexió. Imagina't que agafes una llimona, te l'imagines només, no hi ha llimona. Imagina't que agafes una llimona, la parteixes pel mig i agafes una de les meitats i la comences a xarrupar i comences a prémer la llimona de manera que baixi més suc cap a la teva boca i vas xarrupant aquesta llimona, i veuràs que segurament al cap d'una estona estàs salivant, potser han canviat alguna musculatura de la cara, fins i tot del tronc, fins i tot si ara parlessis la veu ha canviat una mica, sembla una veu enllimonada. Hi ha tot un fenomen físic que s'ha produït, com per exemple estimular unes glàndules, només amb un pensament en la teva ment, amb una imaginació teva que has produït. Amb això què vull dir? Vull dir que és important que treballis el pensament clar, estiguis pendent i amb entusiasme de tot allò que vols dir en la teva presentació i de res més. Si tu vas pensant, ai que no surt, ai que no els agrado, ai que això es transmetrà en el teu cos i en la teva locució. Per tant, has d'assajar l'entusiasme a casa teva. Jo et proposo, abans de la presentació, a la presentació també, però a la presentació tots aquests exercicis que fem ara són més perquè tu els treballis abans i aquell dia estiguis només per comunicar el contingut. Però a casa teva practica l'entusiasme de dir allò que has treballat, d'explicar-ho. Pots fer-ho, si tens un animal, dient-li al gos o al gat, a veure com t'escolten la teva presentació, o li pots dir amb un objecte com si el volguessis fer moure's i que de cop i volta s'acostés cap a tu, o s'il·luminés, o si tens algú, demana-li que faci d'escoltador o d'escoltadora i que t'escolti, encara que després és millor que no et digui res, sinó que tu practiquis senzillament aquest entusiasme explicant el teu treball i tota la feina que has fet. Bones pràctiques, bona presentació.